Bé, ens trobem aquí a la Golden Cup, aquest any amb un nivell de participació impressionant, amb un equip francès masculí que ahir ens va donar un partit impressionant, amb la nostra selecció catalana, evidentment, que també té molt bon nivell, i en femení igual. Tenim un equip italià, un equip francès, realment estem gaudint d'hoquei de màxim nivell, molt contents de poder celebrar aquest aconteixement aquí a Olot, amb el suport de l'Ajuntament d'Olot i de l'UFEC, i esperant que puguem, com és la intenció de la federació, poder-ho repetir cada any amb el mateix nivell. Bé, estem molt contents, per nosaltres no és fàcil, no? Sí que coneixíem a tots els jugadors, a tots els companys, però venir aquí a fer un torneig en 4 dies amb una de les millors seleccions que hi ha, mai és fàcil. Hem tingut la sort de cara, hem pogut disfrutar de la gent d'Olot, de la comarca, i bueno, estem molt contents. I esperem que Catalunya pugui seguir competint molts anys. Bé, doncs ha sigut un partit que realment ahir vam patir molt. Ens havíem preparat, hem fet vídeo, hem mirat com feia les coses i al final se'ns ha ficat de cara, ahir ens va costar moltíssim, però realment crec que hem fet bona feina, hem fet un bon campionat i crec que tenim un equip molt bo per no haver entrenat durant tots els dies. Estàvem molt motivades i bueno, al final l'important era arribar a la final i realment fer les coses ben fetes per poder arribar aquí i donar la cara com hem donat. A mi m'agradaria, en principi, agrair que es pugui recuperar la Golden Cup, no? Agrair a la Federació Catalana de Patinatge, també a la Unió de Federacions, que hem, amb aquesta Setmana Catalana de l'Esport, recuperada des de, històricament, de molts anys enrere, i que d'alguna forma per al hoquei català és important, no? Hem pogut arribar a les finals. Pensem que aquest torneig es pot dir que és com un europeu, l'únic que ens faltaria és Portugal, d'acord? I l'equip estatal, però que al final nosaltres hem arribat a la final, hem fet una final espectacular. I jo des d'aquí el que vull fer és primer de tot agrair a la federació, a la UFEC, i sobretot també, primer de tot, a les jugadores, a l'estaf nostre, i que ho hem donat tot, no? També agrair als clubs catalans, perquè amb el seu dia a dia estan portant l'hoquei català a la màxim nivell internacional. I jo penso que al final això demostra el nostre potencial i que puguem donar algun dia, doncs, en veu pròpia, a poder jugar, doncs, a mundials europeus. Tot just ara acabem d'acabar la Golden Cup després de 4 dies de competició i el balanç ha estat super, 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 super positiu. Tant a nivell d'organització, i així ens ho han fet saber les seleccions participants i els països que hem participat, i a nivell esportiu no podem dir que com a Catalunya estem contentíssims. Tant la selecció femenina com la selecció masculina hem guanyat la competició, i això vol dir que aquests jugadors tenen molt a portar a l'hoquei patins i que es mereixerien estar en un mundial de veritat. Ells i la selecció catalana de patinatge, perquè ens ho mereixem. És una lluita que portem des de fa anys i la veritat és que no la pensem abandonar, perquè volem el nostre lloc comú.